L'Ateneu de les Arts de Viladecans ha inaugurat la seva seu on s'hi faran les diferents disciplines que es realitzen en aquest projecte formatiu. A la festa de presentació de l'equipament, els alumnes de l'Ateneu han ofert petites actuacions a base de teatre, música, pintura i audiovisuals. L'alcalde de Viladecans, Carles Ruiz, ha assegurat que es pretén que el projecte dinamitzi la ciutat. Pel regidor de Cultura, José Luis Atienza, l'equipament serà un viver de cultura per a aquesta zona de Viladecans. Nosaltres no volem simplement un espai per anar repetint aprenentatge de música o de les arts escèniques. El que volem és un espai que dinamitzi la ciutat, que ajudi a les associacions a fer millor producció cultural, que ajudi a la gent a poder fer activitats de cultura, que tots aquests elements que hi ha aquí, les televisions, internet, els espais, els books, serveixin perquè tot Viladecans tingui més capacitat cultural. Significa tenir aquí, al vell mig d'aquest barri que està en una cantonada de Viladecans, tenir un viver per la cultura, un viver on han de néixer moltes coses, perquè per fi l'Ateneu de les Arts no només és un projecte estès per tot Viladecans, sinó que ara també és una llar per fer-ho. Els responsables de l'Ateneu de les Arts han celebrat l'inici d'aquesta nova etapa i han afirmat que a partir d'ara esperen poder fer més sinergies entre les diferents arts escèniques. Suposa tenir un passadís de la multidisciplinaritat que, com estem comprovant avui, podem creuar continguts del teatre, la dansa, els audiovisuals, la música, no?, i generar nous formats de continguts culturals. Pel director de l'Ateneu, comptar amb un espai dedicat a la creativitat i les arts és un luxe. Ramos convida els ciutadans a gaudir de l'exposició sobre els drets culturals que s'ha habilitat. Respecte als drets culturals, que serien tres, bàsicament, els tres dedicats a les arts, que serien l'accés a la cultura, la pràctica artística i la llibertat creativa. I això és una cosa que també podem veure a les parets, tot el contingut del que representa la cultura i les arts del segle XXI. L'Ateneu de les Arts va néixer el 2009 i fins ara no tenia un espai fix perquè utilitzava diferents equipaments de la ciutat. El projecte estrena ara una nova seu oberta al teixit associatiu de Viladecans.